Hola, hola, se sent? Sí? Se sent? No, si l'havia donat. Se pot donar més volum des d'allà? Volumen. Hola, hola. Espera un poco. Bueno, va, me sentaré, no m'agrada sentar-me per això. Està en marxa. Està encès, no? Sí. Hola, hola, ja? Bé. Bon dia a tots. Soc el secretari de l'Ajuntament i anem a començar el ple constitutiu de la nova corporació que ha eixit de les passades eleccions del 26 de maig. D'acord? En l'acte de la Junta Electoral de Zona de la província de València de proclamació de candidats, el resultat de les darreres eleccions a Alfara del Patriarca va ser el següent. Nombre d'electors, 2.479, nombre de votants, 1.699, vots a candidatures, 1.660, i d'aquestes 1.660 va obtindre el Partit Socialista Obrer Espanyol 790 vots, el que correspon 6 regidors, el Partit Popular 331 vots, corresponen 2 regidors, Compromís per Alfara, Compromís Municipal, 322 vots, que correspon 2 regidors, Ciutadans, Partit de la Ciutadania, 164 vots, un regidor, i finalment també va comparèixer a les eleccions per Alfara Acord Municipal, que va obtindre 53 vots, que no li correspon ningú regidor. Després, els regidors que han sigut proclamats i han fet ja la declaració d'interessos, d'incompatibilitat i de béns davant meu, m'han també entregat la credencial, són els següents que passarem a nomenar, a acreditar la personalitat i posteriorment prendre jurament. S'ha optat per ordre alfabètic del primer cognom. La primera, Sheila Alcaide Freijanes. El DNI, per favor. María Luisa Almodóvar Torres. Inmaculada Beltrán Andrés. Julio Berga Navarro. María Boix Lluna. Miquel Àngel Martínez Gascó. Jaume Martínez Romero. Víctor Palanca Palau. Sergi Pastor Camisán. Llorenç Rodado Mora.
Sonia Rodado Mora. Sí. Bon dia. Queda oberta la sessió per a la constitució de l'Ajuntament d'Alfara del Patriarca. Comprovades les credencials de tots els regidors electes, es procedeix a la formulació del jurament o promesa d'acatament a la Constitució. Senyor, Sí. pot anomenar-los? Sí. S'ha constituït la mesa d'edat en el regidor de més edat, que és així la companyera Immaculada Beltrán, i en la més jove, que és Maria Boix Lluna, que ja ho tenien comprovat i per això, diguem, que no s'ha obviat. Ara farem l'acte del jurament pel mateix ordre, tindran que alçar-se, posar la mà damunt de la Constitució i tenim ahí el text tant en castellà com en valencià per fer jurament o promesa. És a dir, jo nomene, i així tenen la fórmula, Sheila Alcaide Freijanes. Juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de Alfara del Patriarca con lealtad al Rey y respetar y hacer respetar la Constitución y el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. María Luisa Almodóvar Torres. Ya me queda así. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament d'Alfara del Patriarca, amb lleialtat al rei i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Inmaculada Beltrán Andrés. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions de càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alfara del Patriarca, amb lleialtat al rei i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Julio Berga Navarro. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alfara del Patriarca amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Maria Boix Lluna. Juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de Alfara del Patriarca con lealtad al Rey y respetar y hacer respetar la Constitución y el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. Miquel Ángel Martínez Gascó. Promet a complir fidelment les obligacions del càrrec amb lleialtat al rei de guardar i fer guardar la Constitució i el nostre Estatut d'Autonomia com a normes fonamentals de l'Estat i de la nostra comunitat autònoma, perquè així ho mana la llei. Jaume Martínez Romero. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alfara del Patriarca amb lleialtat al rei i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Víctor Palanca Palau. Juré, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alfara del Patriarca, amb lleialtat al rei
i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Sergi Pastor Camisán. Els meus principis republicans de llibertat, igualtat i fraternitat, a complir fidelment les obligacions del càrrec amb lleialtat al rei, de guardar i fer guardar la Constitució i el nostre Estatut d'Autonomia com a normes fonamentals de l'Estat i de la nostra comunitat autònoma, com així mana la llei. Llorenç Rodado Mora. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alfara del Patriarca amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Sònia Rodado Mora. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alfara del Patriarca amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Queda constituït l'Ajuntament d'Alfara del Patriarca. Té la paraula el senyor secretari. Bé, el segon punt de l'ordre del dia és l'elecció d'alcalde entre els membres electes que han pres possessió ja del seu càrrec com a regidor en aquesta corporació. D'acord amb lo estipulat en l'article 196 de la Llei Orgànica de Règim Electoral General, diu que en la primera sessió de constitució de la corporació es procedeix a l'elecció d'alcalde d'acord amb el següent procediment. Poden ser candidats tots els regidors que encapçalen les seues corresponents llistes. I si algú té majoria absoluta de tots, majoria absoluta, que és més de la meitat més un, és proclamat alcalde electe. Si ningú ho té majoria suficient, és proclamat alcalde el regidor que encapçala la llista que més vots hagi tingut en les darreres eleccions. En cas d'empat es resoldria per sorteig. Així anem a procedir. N'hi ha diversos sistemes d'elecció, vull dir de votació, que pot ser la nominativa, és a dir, la nominal, passant llista, o la secreta. Així ja en una reunió prèvia que tinguérem se va acordar de fer la votació nominal, passant llista i tal. La primera qüestió és quins se presenten a l'alcaldia. Quins partits, és a dir, quins que encapçalen de les llistes proclamades de les 4 que tenim se presenten. Passe. Per el Partit Socialista, per el Partit Popular, renuncia a presentar-se. Per Compromís, sí. I per Ciutadans, sí. Bé. Entonces, candidats a l'alcaldia seran, per una banda, Llorenç Rodado, per una altra banda serà Sergi Pastor i per una altra banda Sheila Alcaide Freijanes. Correcte? A continuació, celebrem la votació de les candidatures. Sí, jo ara passo llista i cada diu se pot votar a qualsevol dels 3 candidats o se pot abstindre. Val, passe llista. Sheila Alcaide Freijanes, aquí vota? Molt bé. Maria Elisa Almodóvar Torres?
Inmaculada, bueno, Julio Berga Navarro. Vale. Miquel Ángel Martínez Gascó. Sergi Pastor Camisán. Jaume Martínez. Víctor Palanca. Ens abstenem. Abstenció. Molt bé. Sergi Pastor. A Sergi Pastor Camisán. Molt bé. Llorenç Rodado. Vale. Sònia Rodado. Llorenç Rodado. Bé. Maria Boix Lluna. Abstenció. Molt bé. I finalment la presidenta. Llorenç Rodado. Molt bé. Vots a favor de Llorenç Rodado, 6. Vots a favor de Sergi Pastor, 2. Vots a favor de Sheila Alcaide, 1. Abstencions, 2. Queda proclamat alcalde de l'Ajuntament d'Alfara del Patriarca el senyor Llorenç Rodado Mora. Bueno, moltes gràcies a tots, benvinguts a este esdeveniment important que es permet la democràcia i a continuació vull donar la paraula també a representants dels grups polítics si volen manifestar o volen dirigir-se al públic. Comencem per Ciudadanos, Sheila. Buenos días. Queridos vecinos, compañeros y amigos, me gustaría exteriorizar la emoción que siento tras haber sido elegida miembro de la Corporación Municipal. Es una mezcla de sentimientos y emociones muy variadas, fundamentalmente de gratitud, satisfacción y de una enorme responsabilidad. De gratitud porque quiero comenzar agradeciendo a todos los vecinos y vecinas que han confiado en Ciudadanos Alfara. Todos los vecinos y vecinas que apuestan por nuestra política, una política útil, de sentido común, de consenso y de diálogo. Una política de sumar desde la oposición, una oposición vigilante. Sabemos que hay una mayoría favorecedora al PSOE, pero esperamos que no sea un hándicap para el diálogo, la tolerancia y el poder negociar, aunque sabemos que tenemos importantes retos por delante. No obstante, desde Ciudadanos vamos a presentar mociones fieles a nuestro proyecto y luchar por ellas, propuestas que pensamos que son básicas para el futuro de nuestro pueblo y que pronto serán dialogadas. En definitiva, 4 años de mucho trabajo para seguir mejorando día a día, paso a paso. 4 años para consolidar y crecer, abiertos a cualquier vecino o vecina. Gracias. Compromís, Sergi. Senyor alcalde, regidores i regidors, veïnes i veïns d'Alfara, bon dia. Abans de res, m'agradaria donar les gràcies a totes les persones que han vingut avui a la constitució del nou Ajuntament. Des de Compromís sempre hem cregut en la necessitat d'argumentar i exposar els motius de les nostres decisions. Així ho hem fet al llarg de la passada legislatura.
En aquest sentit, voldria aclarir per què hem presentat avui la nostra candidatura a presidir l'Ajuntament, tot i ser conscients, evidentment, que l'aritmètica municipal ho impedia. Fa 4 anys, els resultats van ser uns altres més ajustats i, per tant, la distribució de regidors fou ben diferent. Nosaltres vam decidir abstindre's en la votació a l'alcalde i no presentarem candidat per la possibilitat de rebre els vots del PP, un partit ubicat ideològicament als nostres antípodes, que ens haguera permès aconseguir el poder d'una manera poc ètica i menys encara desitjada. En Compromís, entenem l'acció política només des del respecte fonamental als paràmetres èticament correctes. Enguany, en canvi, els números són uns altres. Per això hem presentat candidat a l'alcaldia, com a mostra de respecte i agraïment a les 322 persones que el passat 26 de maig van confiar en el projecte de Compromís per Alfara que encapçalava jo mateix. Tornant al dia d'avui, resulta una obvietat dir que el poble d'Alfara ens ha escollit per dur la nostra tasca programàtica des de l'oposició amb un regidor menys. I això és el que farem. Mireu, l'Ajuntament no és de ningú i és al mateix temps de totes i de tots. De les 790 persones que han votat al PSOE, però també de les 332 persones que han confiat en nosaltres. Per aquest motiu, resulta important continuar el camí traçat per Compromís els últims 4 anys, on la participació ciutadana i la transparència han sigut els eixos centrals al voltant dels quals ha girat i girarà el nostre treball. Per cert, els comunique que d'acord amb el reglament de participació ciutadana aprovat en la passada legislatura, qualsevol persona d'Alfara té la possibilitat d'intervindre als plens. Volem deixar clar des d'avui mateix que nosaltres ens comprometem a fer una oposició constructiva i fiscalitzadora al mateix temps. No permetrem que una majoria absoluta es convertisca en una absolutista manera de fer funcionar una institució que, per sort, es troba per damunt de les persones que circumstancialment ocupem diferents càrrecs i diferents regidories. Ningú no entendria el motiu pel qual no s'ha de dur endavant, per exemple, la moció presentada per Compromís i aprovada per unanimitat la passada legislatura, en la qual es demanava regular l'aparcament de vehicles a Alfara. Ara i així, deixem clar que des de l'oposició també es pot treballar i aconseguir èxits per al poble, perquè la nostra coherència personal i col·lectiva va més enllà dels personalismes i de les personalitats. Som una formació política que s'ha mostrat sempre receptiva a qualsevol aportació feta pels veïns i veïnes. Ens hagin votat o no, i ens comprometem a dur les seues reivindicacions al ple. I és que només allà on hi ha foscor té sentit la llum. Ja per acabar, desitge que la nova legislatura que avui m'emprèn discórrega entre el respecte i reconeixement a les opinions i decisions de l'altre. I faig nostra una cita apareguda al Tirant lo Blanc, del qual Cervantes digué que era el millor llibre del món, que diu: pertany a les persones virtuoses tenir paciència en les adversitats. Moltes gràcies i bon dia. Víctor. Moltes gràcies, senyor alcalde. Jo disculpar-me que tinguem que fer aquesta intervenció quasi d'espaldes a la gent, però ha sigut un tema tècnic i entonces no pot ser d'una altra manera, no? Jo el primer que volguera dir, i no tampoc volguera repetir-me respecte a la intervenció de la resta de grups fins a aquest moment, jo el primer que volguera dir és que avui realment és un dia de festa per a la democràcia. Agrair-los, en primer lloc, a totes les persones que estan ací, veïns i veïnes, la seva presència en aquest acte de constitució de la nova corporació. Vaig a l'agraïment del grup popular del Partit Popular. D'una altra banda, agrair també públicament la confiança depositada per totes aquelles veïnes i veïns
que a través del seu vot al Partit Popular d'Alfara del Patriarca han fet possible que en aquests moments formem part d'esta corporació. Evidentment, tenim els consellers que tenim, però és el que la gent ha decidit i a partir d'ahir anem a seguir treballant, igual que ho hem fet fins ara en aquesta legislatura passada. En aquesta data en què ens trobem, fa 40 anys de la constitució dels primers ajuntaments democràtics. Pense que va ser una data molt importantíssima per a la història recent d'Espanya, allà per l'any 1979. Jo avui, especialment per aquests 40 anys, volguera tindre un record molt especial per a aquella primera corporació de la democràcia d'Alfara del Patriarca, en la persona del que fora el seu alcalde president, don Silvino Palau Roig. Abans, en l'any 1978, s'havien creat les bases del nou sistema polític a l'aprovar-se la Constitució, la nostra Carta Magna, que es donaren tots els espanyols garantint un sistema de drets i llibertats desconeguts fins a aquest moment i garantissant el present al que avui se podem assomar tots els que estem ací i en general la societat espanyola. Dit tot això, senyor Rodado, felicitar-lo de nou. Hem finalitzat una legislatura en la que el Partit Popular, i els que seguim com a consellers, ho sabem, ja ho hem subratllat aquests últims dies en alguna reunió que hem tingut, en la que han fugit, sobretot el Partit Popular, ha fugit de la bronca, de l'enfrontament, del no per el no, de l'insult, i crec que realment ha sigut un èxit de tots els que han conformat la corporació que aquests dies ha finalitzat. Hem consensuat en tot allò, des del Partit Popular, des del Grup Popular, hem consensuat en tot allò que clarament era un bé per als nostres veïns i positiu per al poble, independentment de colors polítics. I la prova és que ara fa un moment, des de Compromís, ens recordaven que efectivament se presentava una moció en els últims mesos de la legislatura per el tema de l'aparcament, el que nosaltres des del Partit Popular denominem zona taronja. Bé, però no volguera allargar-me per ahir, efectivament això és una prova del que d'alguna manera jo estic exposant. Hi ha altres mocions que han hagut, d'altre tipus. Per tant, li dic que anem a seguir en la mateixa línia, senyor Rodado, des del nostre grup. Per supost, des de la fiscalització i el control a la seva acció de govern, com hem fet sempre i com no podria ser d'una altra manera, pensant en totes aquelles persones que configuren el nostre poble. Però sobretot des de la idea clara de que som servidors públics i administradors del bé comú, en aquest cas del bé del nostre poble i de la seva gent. Moltes gràcies a tots. Bueno, em toca, suposo que per al càrrec, tancar els discursos de cara al poble. Bon dia, torno a repetir a totes i tots. Avui celebrem una de les festes de la democràcia, com és la Constitució de la Corporació Municipal, en funció de la voluntat soberana expressada pel poble en les urnes del passat 26 de maig, elegint els seus representants. Vull agrair enormement el recolzament a la candidatura socialista en quasi un 48% del vot escrutat. Entenem que el poble ha reconegut el treball, la gestió ben feta i que hem governat per a totes i tots, que era i també serà la nostra premissa i l'objectiu en aquesta present legislatura. Aquest recolzament també ens dona la motivació per a seguir treballant de valent en poder materialitzar el poble que volem i complir amb el nostre programa electoral. És cert que el Partit Socialista, gràcies a aquest recolzament, està en aquesta legislatura en una situació més favorable. Més favorable que la resta de grups polítics, però per això no implica que deixem de costat el diàleg i el consens en les altres forces polítiques, com tampoc ho hem fet en la passada legislatura. El meu partit i jo mateix ens sentim molt orgullosos i orgulloses de poder dur endavant aquest projecte de poble i la responsabilitat que això implica. Hem demostrat que som gent de paraula i seguirem demostrant-ho. Crec que la gestió pública honesta ha de dur-se a terme des d'uns principis molt concrets, unes conviccions en les quals crec profundament i amb els quals la gestió municipal aconsegueix la seva verdadera naturalesa i dimensió de servei públic a la societat i a la ciutadania. Aquests principis són el treball incansable, el diàleg permanent i la proximitat a verdaders problemes dels ciutadans i ciutadanes.
Sense aquests tres pilars, sense la coherència i voluntat amb la ideologia que ens fa lluitar per ells i fonamentalment sense el nostre afany per treballar sempre de forma decidida, està la nostra comesa a l'Ajuntament com no tindria cap sentit. Vostès, veïns i veïnes, són el motor i els protagonistes d'aquest projecte de poble. La participació ciutadana constitueix en l'eix vertebral i transversal del nostre projecte polític, que es fonamenta en el convenciment que a major participació, major qualitat democràtica. La participació com a instrument de democràcia real, de transformació social, d'inclusió, d'afecció a l'entorn i com a instrument d'aprofundiment de la democràcia és un principi irrenunciable per una força política d'esquerres. És important recalcar el paper essencial de serveis públics com a factor de correcció de desigualtats i garantia dels drets socials, econòmics i culturals de la ciutadania. Sense uns serveis públics universals, eficaços, participats i de qualitat, no és possible la realització de polítiques públiques que possibiliten la prestació efectiva d'aquests drets. El poble ens ha atorgat la majoria, però soc un convençut de la importància en què existisquen consensos bàsics, així com el debat polític assentat en la lleialtat i exempt de demagògia. I és que crec fermament que el debat i la discussió de punts de vista contraposats és la base de la democràcia. En paraules d'Ortega i Gasset, direm que la ciutat és abans de res plaça, àgora, discussió i eloqüència. I no tingueu dubte que apostaré per un ajuntament obert que escolti i dialogue amb les diferents opcions polítiques i que anteposa el benestar dels ciutadans a les discrepàncies ideològiques. Per a quan he manifestat, senyores i senyors regidors, és imprescindible la seva col·laboració lleial i constructiva. Així, públicament, li la sol·licite, perquè circumstàncies, sens dubte difícils, fan que la unitat de l'entorn del bé comú marqui aquesta nova legislatura per damunt de qualsevol interès partidista. Compte també, com a alcalde, amb l'eficaç i compromesa llavor dels treballadors públics d'aquest Ajuntament, als quals agraïsc tant el seu treball en el passat com el que al llarg dels pròxims 4 anys exerciran. Perquè únicament la seva responsabilitat laboral és la garantia de conservar i acréixer els serveis públics de totes i tots que gaudim. Moltes gràcies. Així doncs, tanquem la cloenda, finalitzem aquest ple de constitució de l'Ajuntament i invite a tot el poble que participe en aquest aspecte de participació ciutadana que tant ha sigut comú a tots els grups polítics i alcem la sessió i moltes gràcies per haver vingut. Els regidors que s'esperen una miqueta, vos anem a donar un detallet, ja que està així vos anem a donar un detallet.
Sergi Miquel. Sergi Miquel. Miquel i Sergi. Sergi. Media hora.